Gràcies per haver vengut i per haver volgut compartir amb nosaltres aquesta vetllada, que cada any és una ocasió assenyalada per agrair la tasca dels col·lectius i de les entitats que han fet feina durant el 2018 per fer de Palma una ciutat millor. La verdad es que trabajamos mucho para los animales y está bonito de que nos hayáis hecho este reconocimiento. Muchas gracias. Muchas gracias por haberos acordado de nosotras y bueno, vamos a seguir la lucha. Reitero nuestro agradecimiento, nos orgullece mucho recoger este premio, que espero nos motive para poder hacer una mejor ciudad. Muchas gracias. Muchas gracias. Dicen que los premios se los dan a las personas cuando están acabadas o cuando están muertas. En nuestro caso no estamos muertos, pero les prometo que si estuviésemos muertos y en la tumba, saldríamos de ella para seguir dando guerra. Muchas gracias a todos. Estan parlant, supos que ja vos ho imagineu, d'Anna Marga Duran. Una forta xiulada per ella. Unes eleccions s'han de guanyar. I hem de guanyar. I per això mos tenim a tots nosaltres. Una gran cooperativa política de persones voluntàries que dediquen el seu temps per millorar aquesta ciutat. Que aquesta ciutat sigui una ciutat més moderna i més europea, però que també sigui més eficient, més resilient, que sigui més creativa, que sigui més verda i sobretot que sigui més justa. Que la gent sigui feliç de viure a Palma. Per tot això, estimant Palma, i per tot això, anem a guanyar les eleccions de l'any que ve. Moltes gràcies.